Els alumnes de cicle superior de l'escola mestral s'han desplaçat aquest divendres al matí a la plaça Catalunya per decorar l'arbre de Nadal que es troba al mig de la plaça. Així els escolars han penjat els millors desitjos que han elaborat els alumnes de l'escola mestral. Hem vingut a portar els desitjos de Nadal eh, que hem fet a tota l'escola. Cada classe ha fet un desig eh, comú perquè si no era massa embolic, 500 i escaig alumnes enganxant el seu desig era massa. Llavors cada classe ha, fet el, ha, ha, proposat un desig, l'han escrit, alguns han fet dibuixos, uns altres han fet col·lage, cadascú ha fet, el, bueno, cada classe hem fet el que ens ha semblat millor i hem penjat el, el nostre desig. En total s'han penjat a l'arbre uns 25 desitjos. A la nostra classe hem fet un desig que tots els refugiats puguin refer la seva vida. Nosaltres a la nostra classe hem desitjat que tots els infants tinguin una sonrisa a la cara. Hem penjat que tots els nens tinguin eh, menjar, educació, aliments i que de que no es diferencien, que no hi hagi diferències. Jo he pintat i he fet collage. A, la, a les classes ho han fet de diferents maneres els desitjos. Hi ha gent que ho ha fet dibuixant i hi ha gent que ho ha fet amb collage. El collage consisteix en retallar i pegar. la nostra classe ho han fet en, en collage. Eh, i han fet el nostre desig. Aquesta és una de les primeres activitats nadalenques que realitzen al municipi.